Perfecte. Doncs començarem aquest webinar que la intenció és parlar sobre el servei d'acreditacions de competències professionals i en aquest cas de la forma massiva, d'acord? Llavors, primer passarem a explicar-vos de quin espart constarà, vale? Que començarem fent una presentació del que suposa el procés d'acreditació de competències, continuarem definint els objectius que volem aconseguir. Seguirem amb quines titulacions ens centrarem en aquest últim trimestre del 2024, d'acord? Perquè ja que farem com la prova pilot, doncs ens centrarem en unes titulacions en concret. Després passarem a explicar totes les fases que suposa el procés d'acreditació de competències. A continuació, quins requisits fa falta que les persones treballadores compleixin per poder-hi participar, quins passos s'haurà de seguir tant empreses com treballadors per entrar en aquest procés i poder fer un seguiment, així com tota la documentació que necessitarem que ens enviïn les persones interessades per poder accedir a aquest procediment. Per últim, el tema del calendari, una mica marcar els tempos que estan indicats per fer aquest procés. I, per últim, us demanarem que totes aquelles preguntes, dubtes que us vagin sorgint al llarg de la presentació les guardem per aquest espai final que deixarem per poder resoldre el màxim de dubtes que puguem. D'acord? Molt bé, doncs començarem explicant què és el procés d'acreditació de competències professionals, tant per a aquelles persones que ja tingueu una mica d'informació sobre aquest procés com les persones que encara no ho coneixeu. Llavors, fem primer, per situar-nos i per contextualitzar en què consisteix aquest procés i després entrarem més en detall. Bé, primer sapigueu que el procés d'acreditació de competències efectivament és un procés dirigit a persones que treballen i que tenen una experiència concreta en una ocupació concreta i que és una experiència consolidada. Quan parlem de que tenen una experiència consolidada ens referim a persones que portin anys treballant en una ocupació concreta, per exemple, més de 5, més de 10, com podria ser, per exemple, un monitor de lleure que porti 5, 6, 7, 8 anys treballant. Aleshores, si no té una titulació d'acord amb la feina que està fent, pot presentar-se aquest procés d'acreditació de competències per tal d'obtenir una titulació oficial d'acord amb aquella feina que està realitzant. Per tant, resumidament, és un procés dirigit a persones que tenen una experiència en una ocupació concreta i que no tenen una titulació d'acord amb aquesta feina que estan fent. Llavors, és l'oportunitat de poder demostrar que tenen una sèrie de competències que han anat adquirint a través de l'experiència professional i l'oportunitat d'obtenir una titulació que sigui d'acord, d'una qualificació professional que estigui vinculada a la feina que està desenvolupant. Aquesta seria la idea de l'acreditació de competències i us preguntareu com és aquest procés, què implica, etc. És un procés on es fan unes 3 o 4 sessions virtuals amb persones expertes de l'àmbit. Aquestes persones expertes els hi faran una sèrie d'entrevistes, els hi faran omplir una sèrie de qüestionaris per tal de poder valorar que efectivament aquestes persones tenen una sèrie de competències i per tal de poder-les demostrar. Aleshores, bé, nosaltres a dia d'avui som punt d'informació i orientació d'aquest procés. Per tant, des del Servei d'Orientació i en concret des del programa Projecta't d'Orientació Professional hem estat ajudant a les persones que es volen incorporar en aquest procés per tal que coneguin com funciona el procés, quines fases té, com es pot fer la inscripció, quina documentació necessiten. Hem estat acompanyant aquestes persones, insistim, com a punt d'informació i orientació i, per tant, hem participat en aquest procés només en la fase prèvia. Ara se'ns obre l'oportunitat i la novetat que us volem transmetre, i per això també el motiu d'aquesta convocatòria, és que a partir de setembre tindrem l'oportunitat de nosaltres també poder fer el procés d'acreditació. És a dir, de comptar amb un equip d'assessors i avaluadors que podran acreditar a les persones que reuneixin els requisits
i que siguin d'empreses sòcies de la SAIEC i, per tant, persones que tinguin experiència en el sector del lleure educatiu i sociocultural. Val? Aleshores, com bé ja ha avançat l'Amanda, el que farem serà una prova pilot. Val? Una prova pilot que estem a l'espera de poder assignar un conveni amb l'Agència de Formació Pública, Formació Professional de Catalunya, que és l'òrgan que s'encarrega de fer aquestes acreditacions. Com dic, estem a l'espera de poder formalitzar aquest conveni, que en principi es preveu que puguem fer-ho al mes de setembre, i a partir d'aquí tindrem uns 3 mesos fins al desembre per poder fer les primeres acreditacions a persones de les vostres empreses que estiguin interessades a participar i que compleixin els requisits. Llavors, aquesta és una mica la intenció i bé, per això també us hem convocat avui per explicar-vos com ho podem dur a terme i una mica veure també si realment penseu que hi ha persones dins de la vostra empresa que els hi podria interessar, etc. Una mica perquè entengueu una mica més enllà quins avantatges i quins beneficis pot comportar aquesta acreditació de competències, nosaltres considerem que els objectius o els beneficis que pot aportar aquesta acreditació són aquests que tenim recollits aquí, en aquesta diapositiva. Primer, pensem que pot suposar un empoderament personal i un reconeixement professional, perquè al final persones que tenen una experiència consolidada i que no tenen una titulació podran tenir aquesta oportunitat, l'oportunitat d'adquirir aquesta titulació i que això és una forma també de reconeixement. D'altra banda, això també ve lligat a fomentar aquesta cultura de formació contínua, de que les persones puguin seguir-se formant, puguin adquirir aquestes titulacions i que en moltes ocasions dona accés a poder continuar amb aquests estudis i aquestes formacions. I després, per últim, i molt concretament en el sector del lleure educatiu i sociocultural, comptar amb més persones que tenen la titulació en els vostres equips també pot permetre una millora de la competitivitat com a empreses. Vale. I ara entrarem una mica a explicar-vos per aquesta prova pilot que es durà a terme a l'últim trimestre del 2024 a quines titulacions podem tenir accés per acreditar. D'acord? Llavors, per una banda estaríem parlant del certificat professional de dinamització d'activitats de temps de lleure infantil i juvenil, que equivaldria al títol de monitor o monitora. D'acord? Llavors, aquest és un certificat de nivell 2, ara a continuació veurem les fitxes més detallades, i l'altre seria el certificat professional de direcció i coordinació d'activitats de lleure educatiu infantil i juvenil, que equivaldria al títol de directora de lleure, d'acord? Llavors, ara mirem les fitxes. Si comencem per el de dinamització d'activitats i temps de lleure, que equivaldria al de monitora de lleure, trobem que aquest certificat professional té 3 unitats de competència. D'acord? Llavors, la idea seria que l'acreditació es fa per unitats de competència. Ara ho veurem a continuació les fases, d'acord? Però potser hi ha persones que porten treballant com a monitores 5 anys, 8 anys, com comentava abans la Judit, i no tenen el títol, però sí que tenen desenvolupades aquestes unitats de competència per la trajectòria professional que tenen. Llavors, l'interessant és que es puguin presentar el màxim d'unitats de competència possibles d'acord amb les competències que tinguin assimilades. D'acord? I amb el de direcció de lleure, en aquest tindríem 3 unitats de competència que són les mateixes que en el cas de monitor de lleure, més 2 que fan l'especialització de direcció i coordinació d'activitats de lleure infantil i juvenil. D'acord? Llavors, la idea de per què en aquesta primera fase de prova pilot es faran aquestes 2 titulacions ha estat una decisió que s'ha pres
perquè en el conveni que es firmarà amb l'agència de FPCAT, la idea és que les persones que no puguin acreditar certes unitats de competència que es troben aquí tinguin una continuïtat formativa. Llavors, des de l'Escola F, per ara, es pot donar continuïtat formativa amb aquests 2 CPs. Llavors, la idea seria que les persones treballadores que només puguin acreditar una o dues unitats de competència oferir aquesta continuïtat formativa per poder aconseguir el certificat sencer. D'acord? I això ara ho veurem a les fases. Abans d'entrar a les fases del procés, cal remarcar que en aquestes 2 titulacions, al ser un certificat professional, no s'obté directament al carnet de la Direcció General de Joventut, sinó que s'ha de fer un registre en el RUPELL. El RUPELL és el Registre Oficial de Professionals d'Educació en el Lleure de Catalunya. Llavors, simplement, quan s'obté el certificat professional, es fa un tràmit que és online, i és molt senzill, per aconseguir el número de carnet que moltes vegades es demana. D'acord? Llavors, simplement s'hauria de fer el tràmit aquest d'acabar el certificat professional i fer la inscripció al RUPELL, que és un tràmit online. D'acord? I ara, entrant en les fases, d'acord? La idea és passar-vos a la presentació perquè tindreu tota aquesta informació recopilada. Llavors, l'explicació de les fases del procés d'acreditació de competències funciona de la següent manera. S'inicia amb una inscripció que es fa online i està oberta tot l'any. D'acord? Llavors, a partir d'aquí es valora l'admissió. En aquest cas, es fa la verificació de requisits de participació. D'acord? Després la Judit entrarà en més profunditat, però aquests requisits es justifiquen amb la vida laboral i amb un certificat d'empresa on es recullen totes les funcions que ha realitzat la persona per justificar que té aquests coneixements. D'acord? Llavors, una vegada es verifiquin tots aquests requisits i puguem recopilar tota la informació, contractes, certificat d'empresa, vida laboral, llavors, si la persona compleix els requisits, pot passar a la fase d'assessorament. D'acord? La idea és que des de la SALLEC, en aquesta fase d'admissió, l'equip d'orientació pugui donar un cop de mà, d'acord? I pugui analitzar tots els requisits de les persones treballadores que es vulguin presentar per fer aquell filtratge per passar a la fase d'assessorament. D'acord? Llavors, la fase d'assessorament consta d'1 a 3 sessions, depenent de la persona i del cas, i aquesta fase d'assessorament la du a terme una persona experta en l'àmbit. D'acord? Si estem parlant de dinamització d'activitats de lleure, ho farà una persona experta en aquest àmbit. Aquestes sessions es fan complementant uns qüestionaris d'autoavaluació que se li proporciona a la persona treballadora i s'acaba de completar tot l'informe professional, d'acord, amb les funcions realitzades, amb la vida laboral i el que faci falta. I, per últim, per tancar aquesta fase, la persona assessora el que fa és un informe on valora quines unitats de competència realment pot acreditar aquesta persona i li fa una recomanació. Després la persona pot decidir presentar-se a totes les unitats de competència, però la persona assessora ha d'assegurar-se que es presentaran aquelles que realment compleixen els requisits. D'acord? Llavors, una vegada passa la fase d'avaluació, aquí ja es decideix quines unitats de competència definitivament s'acreditaran i la persona assessora també és una persona experta en l'àmbit, però ha de ser una altra que no sigui l'assessora. D'acord? Llavors, hi haurà una persona que farà la fase d'assessorament i una persona diferent que farà la d'avaluació. Llavors, en aquesta fase d'avaluació el que es fa és una entrevista oral on la idea és valorar una mica que realment la persona té coneixements de les competències que s'estan demanant. I amb aquesta fase d'avaluació es tanca una mica el procés dissenyant l'itinerari formatiu que haurà de seguir aquesta persona. D'acord? Llavors, la fase d'acreditació aquí és on es verifica quines unitats de competència s'han acreditat. Llavors, si trobem que és una acreditació total, vol dir que ha pogut acreditar totes aquestes unitats de competència, el que obtindrà és el certificat de professional, d'acord? Sencer. En el cas que sigui una acreditació parcial, el que parlàvem abans, que potser ha pogut acreditar 1 o 2 unitats de competència, llavors el que fa la persona avaluadora és recomanar l'itinerari formatiu
per poder acabar aquestes unitats de competència i obtenir el certificat complet. D'acord? I la finalització del servei seria quan la persona pot tramitar el certificat complet o pot derivar-se a la formació de les unitats de competència que li manquin. Vale? I així, a mode de resum, això seria les fases del procés. Vale? Perfecte. Doncs a continuació parlarem dels requisits que es necessiten per participar en aquest procés. Bàsicament, en primer lloc, tenir la nacionalitat espanyola o una de les situacions que estan aquí llistades. En segon lloc, requisit d'edat, la persona ha de ser major de 20 anys en els casos de les qualificacions professionals que nosaltres podrem acreditar. I després, la part més important és el requisit que té a veure amb l'experiència professional. Aquí hem de tenir en compte que l'experiència laboral ha de ser d'almenys 3 anys amb un mínim de 2.000 hores treballades. Per tant, estaríem parlant de que podrien participar en aquest procés persones que tinguessin més de 3 anys d'experiència professional en l'ocupació concreta, en aquest cas, en aquesta convocatòria, parlem de monitors o directors de lleure, 3 anys que haguessin estat treballant a jornada completa. I si no, si ha estat a jornada parcial, doncs hem de tenir en compte el que seria el temps que fos proporcional, que fos corresponent. Aquí teniu l'exemple, 250 dies a 8 hores treballades o, si no, doncs el que hauria de ser proporcional. I sempre parlem dels últims 15 anys. No pot ser que la persona ha de ser en els últims 15 anys. Bé, molt bé. Doncs la idea és que les empreses que estigueu interessades a que persones que treballen a la vostra empresa vulguin participar en aquest procés, doncs ara a continuació us explicarem com podem començar a preparar tot això. Nosaltres estem a l'espera, com us hem anat dient durant tota aquesta sessió, estem a l'espera de formalitzar el conveni amb l'agència FPCAT cara al mes de setembre, però una de les coses que ens demana justament l'agència de FPCAT per poder fer aquest conveni és saber de quanta gent podria estar interessat. Llavors, en principi, en aquesta prova pilot ens hem de proposar un grup més aviat petit, però tenint també en compte que l'any 2025 serà un any on es preveu que hi hagi el major gruix que farem el major gruix d'acreditacions. Per tant, a continuació us explicarem una mica quins són els passos que hem pensat per poder agilitzar aquest procés i veure efectivament quanta gent podria estar interessada i que, a més, compleixi els requisits. Llavors, el primer que farem és que nosaltres al final d'aquesta sessió us enviarem un qüestionari, un formulari del Google Forms que pugueu omplir amb el nom d'una persona responsable de l'empresa i amb les dades de contacte, per nosaltres després poder-vos enviar un Excel on allà haurà de constar les persones que penseu que poden estar interessades i que, a més, considereu que compleixen els requisits. Un cop això, nosaltres ens posarem en contacte amb aquestes persones directament per sol·licitar-los la documentació, que després us explicarem en concret quina documentació demanarem. Llavors, les persones ens han d'enviar la documentació i nosaltres verificarem que efectivament les persones compleixen els requisits per poder participar i ens posarem en contacte amb elles quan puguem iniciar els processos. Aquests serien una mica els passos que us proposem per poder iniciar aquests processos. Llavors, la documentació que necessitarem i que serà la que demanarem nosaltres directament a les persones interessades un cop vosaltres ens hagueu facilitat els seus contactes són aquestes tres documentacions. En primer lloc, el currículum, en segon lloc, l'informe de vida laboral i en tercer lloc, certificat d'empresa o contracte de treball, preferiblement certificat d'empresa. Llavors, ara entrem en cada una mica per explicar-vos i perquè entengueu per què són importants i per què són els documents que demanem.
Comencem doncs, pel currículum. Això és important, no?, per veure efectivament doncs, aquesta trajectòria professional, per veure una mica doncs, la persona en quines empreses ha estat i quines funcions ha desenvolupat, no?, i veure que efectivament tenen relació directa amb les qualificacions professionals a les que es volen presentar. Llavors, aquí recomanem que sigui un document amb màxim 2 cares, que sigui molt enfocat a les experiències professionals en l'àmbit del lleure educatiu, és a dir, si hi ha una persona que ha tingut experiències en altres sectors, doncs que es focalitzi en les experiències del lleure educatiu, perquè al final seran les que en aquest cas es tindran en compte en el servei d'acreditació de competències. Després, cal que posin els períodes i empreses en les que i les empreses en les que han treballat i una breu descripció de les funcions que han realitzat. Això pel que fa al currículum. Després, pel que fa a l'informe de vida laboral, al final és el document oficial on nosaltres veiem les empreses en les que han estat treballant. Llavors, això també ens ajuda per veure exactament els períodes i poder comptabilitzar tot el tema que hem comentat de càlcul de dies, d'anys, aquest mínim de 250 dies treballats a 8 hores durant 3 anys, que és el mínim que se'n requereix, doncs a l'informe de vida laboral és el lloc on tenim el càlcul i a més com oficial, per dir-ho així. Llavors, aquest informe de vida laboral seria el segon document que necessitaríem i, per últim, el contracte de treball o certificat d'empresa. Nosaltres recomanem més el certificat d'empresa. Llavors, aquí la idea és que sigui un document, en aquest cas vosaltres el podeu fer pels vostres treballadors, on posi les dades identificades de la persona interessada i de l'empresa, la durada dels períodes de prestació del servei que ha fet i l'activitat desenvolupada, així com el període de temps en el que ha estat. Llavors, penseu que com més sigui una documentació, o sigui, com més l'experiència professional la puguem demostrar i la puguem justificar documentalment, més fàcil serà aquest procés d'acreditació. Llavors, aquesta és la idea, que com més complet i amb la informació exacta que necessitem, doncs això ens ajudarà a agilitzar el procés. Llavors, aquí està el calendari que us proposem per aquesta primera convocatòria, per aquesta primera prova pilot que us hem anat comentant. La idea és que nosaltres, com us deia, us facilitarem aquest formulari, que és el primer pas, per poder tenir el contacte de la persona responsable amb qui la SAIEC estarà i el servei d'orientació estarem en contacte amb ella per poder fer els diferents passos. Llavors, per les persones que esteu ara al webinar, per les que podeu veure després o per les que ho rebeu mitjançant el comunicat, doncs tindreu fins al 18 d'aquest mes, és a dir, fins dijous que ve, una setmana, per omplir aquest formulari. I a partir d'aquí ja seguirem amb els següents passos. De manera que anirem demanant directament, sol·licitant directament la documentació a les persones interessades i la idea és que ens ho puguin fer arribar, tota aquesta documentació, abans del 13 de setembre. Nosaltres, com us hem anat dient, estem a l'espera de formalitzar el conveni el mes de setembre. No sabem exactament quan serà, però comptem que hauríem de tenir ja aquestes dades i aquesta documentació al voltant d'aquesta data per tal de poder agilitzar el procés. En tot cas, com més aviat ens enviïn la documentació a les persones, millor, perquè al final tindran també preferència si ens van per ordre d'enviament de documentació, perquè nosaltres això després també ens ajuda a poder aclarir totes aquestes qüestions amb l'Agència de Formació Professional. I, en principi, si es compleix el calendari establert, durant els mesos d'octubre, novembre i desembre faríem totes les fases del procés d'acreditació, totes les fases que us hem anat explicant, d'assessorament, avaluació, acreditació, etc., per tal que al desembre ja estiguessin tots els resultats i tots els informes. Exacte. I, espera, un moment, Sí, i tant. Comentar que aquí veiem el calendari de l'últim trimestre del 2024 i, com ha comentat la Judit, la idea és poder donar continuïtat en el 2025.
I de cara al 2025 també la idea és poder ampliar les titulacions que acreditem, d'acord? Perquè hi ha altres certificats professionals que poden ser també de l'interès de les empreses sòcies de la Sallec, no? Com seria, per exemple, informadors juvenils o dinamització comunitària. Llavors, en aquests casos, en el 2025, la intenció és poder també donar resposta a les acreditacions d'aquests certificats professionals, d'acord? Doncs ara... Sí, ara la idea és, us enviarem el Google Forms pel xat, d'acord? De totes formes, us els farem arribar també per comunicat i per les vies que considereu necessàries, d'acord? Val, doncs en el xat teniu El Google Forms. teniu el Google Forms, que bueno, si hi ha alguna empresa que ja ho té clar, doncs pot anar omplint, i si no, igualment nosaltres us el farem arribar a través del comunicat, via mail, val? I ara a continuació, no, doncs obrim... Que el xat dient, em sembla. Ah, sí, en el xat ja hi ha alguns dubtes, llavors obrim aquest espai de dubtes i preguntes. Vale. A veure, per aquí, si heu treballat experiència en temps en altres empreses, però l'última ja està treballant en la nostra empresa i serveix únicament amb el nostre certificat. Vale. En aquest cas, clar, hauria de demanar el certificat a les empreses on pugui demostrar les 2.000 hores que estem parlant. D'acord? Llavors, clar, si l'últim any ha estat a la vostra empresa, li podeu fer aquell certificat d'aquest any. D'acord? Però sí que haurà de demanar per cobrir les 2.000 hores a les empreses on ho hagis realitzat. Vale? I no sé si hi ha hagut algun dubte més, alguna pregunta. Si qui vulgui obrir micro, endavant, i és el moment una mica per preguntar, que potser després també us sorgeixen més dubtes, no? Al llarg del procés o de l'enviament de dades, i ens podeu contactar sense cap mena de problema. Si voleu, noies, podeu ficar el correu d'orientació si hi ha algú que ens vulgui derivar els dubtes a través de mail. Ens podeu escriure al correu que ara... Si teniu el correu d'orientació al xat. És orientació@sallec.cat. Vale. Doncs, per si ha quedat algun dubte, podreu veure la presentació que ha estat gravada a internet, d'acord? Per repassar o refrescar qualsevol coseta que hagi quedat en dubte. D'acord? Val. L'Helena pregunta si tenim alguna carta de presentació o explicació del projecte per enviar-lo als treballadors. Una infografia, no? Sí, nosaltres disposem d'aquest material de difusió del que és el procés d'acreditació de competències i per suposat que us el podem fer arribar. Vale. Doncs... Hola, Vale, doncs... Hola. Leli, vols dir alguna cosa? Sí. Mira, sí, us volia fer una pregunta. Abans heu comentat que la intenció és ampliar el ventall de perfils professionals, no? Llavors, la pregunta és la següent. Amb els nostres serveis bueno, alguns són una mica particulars, però així jo crec que és una cosa, les figures de cuina, clar, nosaltres treballem amb espais de migdia. I els espais de migdia a vegades també comporta personal de cuina. Llavors, aquestes figures professionals, vosaltres, les heu contemplat com a possibilitat? O no poden quedar recollides? És una pregunta. No sé.
Clar, jo crec que nosaltres intentarem, no, abarcar el màxim possible, no, totes les figures que inclou el sector del lleure educatiu i sociocultural. Dit això, entenc que haurem de fer una valoració, no, tenint en compte una mica el que ens demana l'agència de FPCAT. Doncs farem una valoració i en qualsevol cas doncs, anirem traslladant-vos les novetats. Vale. Gràcies. A vosaltres. Molt bé, doncs no sé si hi ha algun dubte, alguna pregunta més. Una pregunta. Sí. Em sentiu? Laura, sí, endavant. Sí. Em podríeu repetir de cara a l'any que ve, el 2025, perquè he apuntat dinamització comunitària i hauríeu pensat obrir el ventall amb més certificacions. Quines més heu dit? És que no ho recordo. He comentat el d'informador juvenil, per exemple. Sí, al final, hi ha una sèrie de certificacions que estan relacionades amb l'àmbit més sociocultural, que serien doncs, dinamització comunitària, programació d'activitats culturals, informador juvenil i segurament també mediació comunitària, que nosaltres tindríem la intenció, no, i la voluntat de poder també fer les acreditacions d'aquestes qualificacions, però, com repetim, hem de veure una mica justament què és el que ens demana l'Agència de Formació Professional de Catalunya per poder dur-ho a terme. D'acord, gràcies. Gràcies. Vale. Sí, comentar això, no? Que a nivell de titulacions o ocupacions que ens poden sorgir, la cosa és que sempre han d'estar lligades a un certificat professional. Vale? Llavors, el que es pot intentar fer, no, és mirar amb l'agència FPCAT i quins certificats professionals podrem acreditar realment des de la SAIEC d'aquest àmbit. Igualment, recordem que dins del servei d'orientació professional i en concret dins del programa Projecta't, nosaltres també orientem perquè les persones que siguin d'un altre perfil professional que ara mateix la SAIEC no podrà acreditar, perquè igualment es puguin presentar. Perquè igualment es puguin presentar, però per la via ordinària. És a dir, si teniu gent que podria estar interessada en participar en aquest procés, però no és d'aquestes dues certificacions professionals que hem anat comentant, que és amb les que farem la prova pilot, podeu contactar igualment amb el servei d'orientació perquè entrin dins del programa Projecta't i puguin rebre aquest acompanyament individualitzat per tal que es puguin presentar la qualificació professional, que és la que està relacionada amb la seva ocupació. És a dir, si teniu algun dinamitzador comunitari, algun informador juvenil, etc., poden participar igualment. I ens podeu demanar orientació i informació també a la SAIEC i nosaltres els ajudarem a fer la inscripció. La diferència és que de moment ho faran per la via ordinària. Molt bé. Doncs, si no hi ha cap altre dubte o pregunta, ho deixaríem aquí. Com hem dit, doncs teniu el formulari al xat, igualment el rebreu per correu. Llavors, totes aquelles empreses que estiguin interessades a participar ens poden omplir el formulari i ens posarem en contacte amb elles. D'acord? Així que bé, moltes gràcies i desitjar-vos des de la SAIEC un molt bon estiu. Adéu, gràcies. Igualment, gràcies. Adéu. Adéu.